Del divendres 15 de gener fins al divendres 12 de febrer de l'any 2016 podeu visitar l'exposició Català, Llengua d'Europa, al Casal de Cultura de Collbató, al passeig Mansuet Nou. Una activitat gratuïta que podeu visitar de dilluns a dissabte de 10 a 2 i de dilluns a divendres de 4 a les 8 i mitja. Un recorregut per l'evolució del català en els darrers 30 anys. L'exposició ha estat organitzada per l'Ajuntament de Collbató amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.